Els viatgers de la Gran Anaconda a Catalunya Ràdio. Please hear my anguished words of truth. Les llengües de l'Anaconda. David Valls, benvingut. Moltes gràcies. Viatgem cap al nord d'Europa per fixar-nos amb les terres ocupades pels països bàltics, que en són tres. Sí. Estònia, Letònia, Lituània. Dels tres n'has triat un, Letònia, la república just al centre, i la seva llengua nadiua, el letó. El letó, la llengua letona. O la llengua letona, exactament. No confondre amb un producte làctic. Exactament. Parlem de llengües. Parlem de llengües. David Valls, lingüista. Doncs sí, parlem del letó, de Letònia, del letó, capital Riga. No sé si has estat per allà, no? En aquest cas no. Jo sí. I vaig anar amb cotxe, a més, des de Barcelona. Fixa't. Venia des de Polònia i anem filant amunt fins a Estònia. Vaig passar cap a Rússia, després cap a Sant Petersburg. Un gran viatge, Moscou, vaig tornar per Ucraïna. Doncs vas fer aquest llarg viatge i vas arribar fins a Letònia. Sí. I parlarem del letó, que és una llengua indoeuropea, que ja hem parlat del concepte indoeuropeu, les llengües indoeuropees. Es parlava fa uns 6.000 anys en bona part de l'Índia, l'Iran, també l'est d'Ucraïna, el sud de Rússia, el Caucas... Exacte, un conjunt de llengües de la qual aquesta llengua que es parlava, això que dius tu ara fa 6 o 7.000 anys, doncs van anar evolucionant. Fa 4.000 anys abans de Crist van començar a venir cap aquí. Van venir cap aquí, exacte, cap aquí, vull dir cap a Europa. I es va anar diversificant, va anar evolucionant, i d'aquesta llengua indoeuropea doncs han acabat sortint llengües com la catalana, la castellana, francès, alemany, rus, bielorrus, ara que deies. Sembla mentida. Sí. Llengües també a la Índia, com l'hindi, el panjabi, etc. I, en aquest cas, doncs, també llengües com el letó i el lituà. Exactament. Per tant, estem emparentats. Que són llengües molt semblants, el letó i el lituà. Són llengües força semblants. Clar, jo veig que les paraules són realment molt diferents. A vegades sí que veus alguna paraula que s'assembla, alguna coseta, però a mi em sembla que la intercomprensió, no sé si n'hi ha gaire d'intercomprensió. Quants parlants hi ha de letó, més o menys? Sí, aproximadament hi ha 1.700.000 parlants de letó. Al món? Al món. Al món vull dir que, esclar, la majoria viuen a Letònia, però n'hi ha alguns que han marxat de Letònia, o bé perquè viuen a Rússia, o s'han anat als Estats Units... Les diàspores, Les diàspores, exacte. Recordem, són 1.700.000 parlants de letó. Per comparar-ho amb el català, som 9 milions de persones, per tant, hi ha molta més gent que parla català. Potser la diferència és que tenim aquí 9 milions de catalano-callants, més que catalanoparlants. Sí, és una nova espècie, no? Exacte, és una nova espècie, mentre que el letó són 1.700.000 de letònoparlants actius. Tens molta raó amb això, els catalano-callants. Aquesta deserció generalitzada que sembla que hi hagi a vegades de la llengua. Exacte. En canvi, la diferència és que vas a Letònia i sembla que el letó, en comptes de parlar l'1.700.000 persones, el parlin 50 milions de persones. Per què? Perquè són parlants actius de la llengua, la fan servir en tots els àmbits, entre altres coses, suposo que tenim un estat propi i sobretot propici, doncs hi deu tenir les seves coses, no? Exactament, deu jugar a favor de la pervivència d'una llengua, està clar. Llavors, d'on ve això del letó? De la llengua letona? Això són hipòtesis. Ve d'una llengua que es diu proto-baltoeslava, que es va desenvolupar en dues branques, la de l'oest i la de l'est. A la de l'oest hi havia les llengües galín, la llengua prussiana, de Prússia, que és aquella llenca de terreny, aquell enclavament que pertany a Rússia allà al mig, que ara parlen rus, però allà s'havia parlat el prussià. I la llengua sudoviana. I la de l'est tenim el lituà, el letó, el salonià i el semigal·lià, que de totes aquestes llengües que he anomenat ara només es conserven el letó i el lituà. És un fenomen, no?, que algunes llengües aguantin i les altres no. No sé per què ben bé a vegades, clar, no? El letó va tenir Letònia darrere com a país independent que es va constituir, que tenia unes fronteres molt més àmplies de les que té ara, va anar reduint les fronteres, i suposo que les altres llengües no s'han conservat perquè al final la política hi té molt a veure, i el no tenir un estat a darrere doncs van quedar com a llengües regionals, llengües de poc prestigi, i van desapareixent. I van anar desapareixent. Estem parlant d'una llengua, en el cas del letó, monolítica, té dialectes? No, té 3 dialectes principals. Un és el livonià, el letó mitjà i l'alt letó. Sí, això ho hem de vincular a la geografia. El letó vol dir que es parla cap al nord? Sí. I a més, aquí hi ha una cosa que és que l'estàndard, tot arreu hi ha un estàndard en principi, està basat en l'alt letó,
Què vol dir l'estàndard? Doncs és el que fan servir els llibres, el que s'ensenya a les escoles, la premsa... Vol dir que s'ha imposat a la resta. Exacte. D'alguna forma. Per tant, és la llengua que domina tothom, aquest dialecte, aquesta variant és el que domina tothom, mentre que el letó mitjà i el livonià no el domina tothom, sinó que es parla en diverses regions de Letònia per molta més gent. I ens hem de remuntar molts anys enrere per sentir parlar per primer cop el letó? Bé, per sentir-lo parlant no ho sé, segurament sí, perquè una llengua no surt d'un any per l'altre. Ara, sí que el text més antic trobat en letó, de moment, fins a la data, és, i diré només, perquè és força recent, és del segle XVI. De fet, moltes llengües europees, aquestes que sí, el txec i totes aquestes que estan molt establertes... Són relativament recents. Tenen una literatura molt recent, o escrivien en llatí, o escrivien amb alguna llengua dominant, ha dit el txec doncs amb alemany, o alguns potser escrivien en rus, o amb altres llengües, però tenen unes literatures molt recents. Per tant, de moment, el text més antic trobat amb letó és del segle XVI. Això, diguéssim, des d'un punt de vista històric, és de fa 4 dies. I, a més, com feia en aquella època, és una traducció de la Bíblia, del catecisme catòlic romà, de romà i un de luterà, d'acord? Traduïts, a més, de l'alemany. A més, ja és una traducció. Devia estar escrit amb aquelles lletres gòtiques, a més escrit amb lletra gòtica. Que s'estampava els vells pergamins il·luminats. Sí. I el 1638, ja al segle XVII, es va fer un diccionari letó-alemany per la zona, i la primera gramàtica que va aparèixer de letó és del segle ja XVIII. I a finals del segle XIX la llengua literària ja estava desenvolupada, ja estava establerta, doncs va ser fins al finals del segle XIX. És a dir, que estem parlant d'una llengua molt més recent que no pas el català. Sí, la llengua escrita és molt més recent. Recordem que el primer text que s'ha trobat, clar, potser un dia se'n troba algun de més antic, és del segle XVI, però recordem que en català mateix els primers escrits que hi ha hagut aquí ens pensaven que eren les homilies d'Organyà, però no, és el llibre Jutge, que és del segle XI, o sigui, 500 anys abans que es trobés aquest text amb letó. Però és que, a més, hi ha una cosa. Quan es troba un text escrit és perquè la llengua ja es parla. Evidentment, no podem saber ben bé quan abans la llengua es parlava, però segurament el letó ja es devia parlar uns quants segles abans. No s'escrivia segurament per prestigi, doncs perquè la gent, això que he dit abans, escrivia en alemany, o en llatí, o en polonès, o en rus, o en alguna llengua de la zona de més prestigi. Has parlat del llibre Jutge, però el text escrit en català més antic seria Els greuges de Guitart Isern, senyor de Caboet, escrit entre el 1080 i el 1095, segons informacions més recents, el situarien... Bueno, és el segle XI igualment. Exactament. Segle XI igualment. Sí, també hi ha el text literari i religiós més antic trobat fins ara. I, a més, ja hi ha indicis de paraules allò que troben en textos ja del segle IV. O sigui, hi ha indicis del català que ja es parlava al segle IV, perquè en documents que llavors sí que escrivien en llatí, però se'ls escapava catalanades o alguna referència, un concepte, alguna cosa que l'escrivien ja mig en català. Bé, en qualsevol cas, no ens anem de tema. Jo sí que recomano fer recerca per internet amb 2 grans investigadors sobre la qüestió, que són Tània Alaix i Jesús Alturo, que poden aportar moltes més dades. Sí, que són els que han aportat aquests nous documents, han fet noves datacions de documents. El problema d'aquí és que nosaltres hem anat a la inversa que els letons. Ells van començar a escriure la llengua estava establerta al segle XIX, aquí el català va tenir molta influència i va anar de pujada, més o menys fins al decret de nova planta, va haver-hi la guerra de successió, que es va perdre. Va lligat amb la política, no? Depèn de com vagi el tema llavors polític. Va haver-hi una decadència de la llengua, que es va mig recuperar la Renaixença, va venir el franquisme i d'aquí ja no ens han recuperat. I ja en parlarem. Però tornem al letó. Ja en parlarem, sí. És a dir, que quan la literatura letona estava desenvolupada al segle XIX, aquí estàvem ja en plena Renaixença. Aquí estàvem en plena Renaixença, també. Sí, de fet, sí. Va. Més coses del letó, de Letònia, què podem dir? Que es va fer oficial l'any 1918, per exemple. Per exemple. I que fins i tot a la Unió Soviètica, recordem que Letònia va ser engolida per la Unió Soviètica, va ser absorbida, era un país independent. Molts anys va formar part de la Unió Soviètica. Exactament. Fins que es va trencar la Unió Soviètica. Va caure el mur de Berlín, exacte. Es va esmicolar la Unió Soviètica i van reaparèixer aquests estats. Exacte, però fins i tot dins de la Unió Soviètica, al contrari que va fer el franquisme aquí, no? Doncs la llengua no es va prohibir, es va tolerar i, de fet, el règim soviètic feia propaganda activa en letó. Feia servir aquesta llengua, això sí, per fer propaganda en letó i per convèncer els letons. Els cartells, els diaris, els murals... És com si el franquisme, com si Franco aquí, en comptes de prohibir el català... Doncs l'hagués fomentat. Doncs hagués dit, no, escolta'm, farem franquisme en català. Mira, hagués estat una solució, no? I farem les coses en català, però des del nostre punt de vista, evidentment, passant pel filtre del franquisme. No es volia esborrar del mapa qualsevol indici de llengua... Per tant, la premsa, ràdio i televisió, que estaven censurats, això sí, hi havia una censura soviètica, i els llibres també, però tot es feia en letó.
Vull dir, amb això no hi havia problema. Que difícil que és conviure amb aquesta mena de ments truculentes, no? Que Sí. intenten... Però fins i tot l'escola també es feia en letó, se'ls ensenyava rus, llavors es va bilingüitzar la població, però el règim soviètic va continuar fent servir la llengua letona amb fins de censura, propagandístics i, bueno, per tenir-nos tots convençuts. Això és un factor molt important per la pervivència de la llengua. Exacte. De fet, això va ajudar a fer perviure la llengua, es va continuar cultivant la llengua, s'hi feia literatura, teatre i música, que van ser molt importants. I hi havia, per exemple, el Festival de la Cançó Letona, que va continuar organitzant-se, no?, malgrat la pressió ideològica de l'època, no? I a partir dels anys 60 doncs, també es feia el Dia de la Poesia, es feia com una mena de jocs florals, també, Com aquí a Catalunya, exactament. Exacte, el Dia de l'Art i el Dia del Teatre Letó, que van tenir, a més, molta popularitat, dic, a partir dels anys 60, del 1900, S'ha de fer coses per empènyer, no?, l'ús de la llengua. I, evidentment, doncs, com fèiem aquí una mica, la gent s'intentava saltar la censura. M'imagino que la cançó letona de l'època tenien el seu Lluís Llach i feien allò, i el seu Raimon i doble sentit per enganyar una mica la censura i anar fent la viu-viu fins que la Unió Soviètica va fer un pet com un aglà, no? I es va desintegrar. Això pel que fa als temps de la Unió Soviètica, però hi ha hagut altres països que han influït també sobre el letó. Exacte. Totes les llengües reben influències, no hi ha cap llengua aïllada, diguéssim, que no reben influències de ningú. Bé, podríem dir potser una mica l'islandès, que ja en vam parlar, que intenten mantenir-lo així molt genuí. O perquè estan allà en aquella illa, no?, allà separats de tothom, al mig de l'Atlàntic Nord. Sí. Doncs el letó té les seves influències. Geogràficament doncs, ha estat en contacte dels veïns i també ha estat part de certs estats durant la història. Té paraules del suec, tenim la paraula en suec skortsen, que ells diuen skurtsenis, que vol dir sostre, utrop, que vol dir subhasta, i en letó diuen utrupe. Tenen, evidentment, paraules de l'alemany bixes, que és de l'alemany buxe, que vol dir pantalons, garnele, que és gambes, kungs, que és kuning, senyor o rei, suposo. Evidentment, del rus també en tenen, bogati, que vol dir ric, bagats, diuen ells, dumat, en rus, que és pensar, nedielia, que és setmana, en letó nedeia, i també tenen influència de les llengües estonianes o finès-estonianes. Per dir gavina, diuen caia, que ve de les llengües finès-estonianes, que hi ha gos, sembla que hi hagi un gos, no? Sí. La paraula noces, que en diuen cases, que ve del finès-estonià kosgon, pois, que vol dir noi, ells diuen puica, i modernament, doncs, com no podia ser d'altra manera, de l'anglès, no? Business, designs, escriuen design, ho escriuen així mateix, disseny, exclusive, que ho escriuen aquí amb una K, dues Ks i B baixes per aquí al mig, fitness, conference, office escrit O-F-I-S-S. Seria de fàcil l'anglès, si escrivissin office així com els lituans l'escriuen. I tant, amb l'anglès se sap que són com dues llengües, pràcticament, no? Una escrita i una altra de parlar, no? Exacte. Això, a més de paraules modernes. Sí, però a més tenen paraules modernes que han creat des del mateix letó. Per exemple, del telèfon no en diuen telèfon, com molts es podrien pensar, sinó que en diuen talrunis, i de l'ordinador en diuen dators. Mira, té alguna... Sí, que no sé si aquest dators ve de dades. De dades, exacte. Exacte. I tot això sent una llengua conservadora. Sí. Es consideren les llengües més conservadores d'Europa, tot i que el lituà encara és més conservador, però... Conservador vol dir que no admeten influències... No, influències sí, però que no ha tingut tants canvis parlant des de l'indoeuropeu. És una de les llengües que potser... Aquí hauríem de veure el sànscrit, llengua que es parla a l'Índia, però és una de les llengües que ha experimentat menys canvis des de l'indoeuropeu. És la que s'assembla més a l'indoeuropeu, per dir-ho així, i és una de les que es fan servir els indoeuropeistes, si ho he dit bé, la gent que es dedica a estudiar l'indoeuropeu i es dediquen a reconstruir aquesta llengua. Com reconstrueixen l'indoeuropeu? Doncs agafen totes les llengües indoeuropees, fan una taula, van posant paraules en allà i van mirant aquestes paraules i van agafant els sons que tenen en comú i van reconstruint, no? Doncs el letó i el lituà també són dues llengües que es fan servir o són bastant la base per reconstruir una mica l'indoeuropeu perquè són les que han tingut menys canvis. No sé si m'explico. I té alguna curiositat? Sí, en té unes quantes. Una de les curiositats que té, i és compartida amb altres llengües, és que no hi ha renecs. Com és possible? No tenen paraules. Mai, no hi ha paraules. Sí que s'enfaden, però que això no vol dir que no et puguin insultar ni et puguin faltar al respecte, Però, bé, és una cosa que passa... Però no hi ha paraules gruixudes. No hi ha paraules gruixudes. Llavors, què fan servir? Bé, fan servir paraules del rus,
o paraules de l'anglès. És a dir, insulten amb modernament. altres llengües. Sí, diuen, bé, però en català la gent també ho fa. Moltes vegades, bé, amb el català sí que n'hi ha, el que passa que aquestes paraules es perden i la gent fa servir paraules en castellà, que si el joder, que si el gilipolles, que això no és català, però en català en tenim. Ells què fan? Doncs parlen amb letó i de tant en tant diuen joder, diran el joder equivalent al rus, o en anglès. Alguna altra llengua Però veïna. pensa que llengües que hem parlat aquí al programa, com el japonès o el basc, quan tu sents parlar un basc i entens alguna paraula, o és perquè és un neologisme o és perquè diu una paraulota i aquesta paraulota l'agafen del castellà, bàsicament, o els bascos francesos del francès, no? I en japonès hi ha algun insult, com estúpid o ximplet, així, però paraules gruixudes no en tenen. Això no vol dir que no puguin insultar. El japonès és una societat molt Ja un jeràrquica. insult en xinès. No, però és una societat molt jeràrquica i si tu no et parlen com t'han de parlar, si tu t'han de parlar de vostè o t'han de parlar del que sigui I no utilitzen la forma i et parlen correcta. de tu o tenen una manera de dir tu molt omae, no? Tenen un tu que és molt baix, així, i allò ja és un insult per la manera de dir-te Que tu. sensibles que són, no? Són molt amb sensibles. la pell molt fina, sí. Doncs amb letó deu passar una cosa semblant. Amb letó et poden insultar sense dir paraulotes, amb la manera de tractar-te, la manera de dir-te les coses, però si volen dir paraulotes les han agafat del Però rus, clar, de que ja has l'anglès. d'afinar molt, perquè hi Has ha d'afinar paraules molt. que només amb l'accentuació ja Exacte. et varien el to, Això mateix. i si no pares molt bé l'orella pots dir una cosa que no és. Exacte, sí. Alguna curiositat més de letó, si vols. Va. Per exemple, al contrari de moltes llengües europees, doncs, on l'accent tònic, l'accentuació, pot canviar el significat de la paraula. Per exemple, doncs, en català, doncs, ara, taula, taular. Ara no sé què vol dir taular, però canviem l'accent de costat i estaríem canviant el significat, d'acord? Bé, en qualsevol cas, el letó és una llengua on les paraules normalment acostumen a ser les paraules planes, o sigui que et posen la tònica a la penúltima síl·laba, d'acord? I encara que canviïs l'accent de costat, en comptes de fer la paraula plana, la fessis aguda, en comptes de dir taula, diguessis taular, no canviaries el significat de la paraula amb letó, cosa que en català sí que estaries canviant el significat de la paraula. Ara no me'n sortiré cap en català. A més, Això vol dir que té una musicalitat. Clar, per exemple, en francès totes les paraules són esdrúixoles. Sempre es posen la tònica al final, la taulà. Doncs en letó són planes. El català i el castellà són llengües d'accent variable, de tònica variable. És per això que amb l'ortografia tenim accents per saber on hem de posar la tònica, perquè a més, en funció d'on posem la tònica, doncs canviem el significat de la paraula, o pot canviar. Hi ha llengües que això és irrellevant, que són esdrúixoles, o són planes, o són agudes, però si t'equivoques i no fas la tònica on toca, en principi no canvies el significat de la paraula. Els hi sonarà estrany, suposo, però no canvies el significat de la paraula. Però sí que és cert que a vegades només per la sonoritat, quan sents parlar alguna persona amb alguna llengua que no és la teva al costat, podries deduir si és finès o si és alemany o si és... Sí. Només per la musicalitat. Només per la musicalitat, sí. Clar, l'italià mateix és molt característic, l'alemany, sí, totes les llengües, sí. Així diríem, doncs, que aquesta característica fonològica distingiria el letó d'altres llengües. Exacte, sí. I, si vols més cosetes, qüestions ja de tradicions, és un país que els agrada molt cantar. Ah, sí? Tenen una llarga història. Fred, no? Que es reuneixen molt a casa, sí. Perquè fora està nevat i estan a sota zero. Doncs els agrada molt cantar, tenen una història de cançons tradicionals i populars que s'han anat transmetent de generació en generació. A veure, com a tot arreu, la tradició cantada, si parles amb gent gran aquí, et diran que abans la gent gran també cantaven molt quan anaven al tros i els pagesos. Potser aquí rau molt dels mals de la societat actual, que cantem poc. Cantem poc, vés a saber. Què passa? Que aquí s'ha perdut, però allà s'han anat mantenint força o molt aquestes tradicions orals d'anar explicant-se rondalles, històries i cançons. Què s'explica allà, daines? Sí, daines, molt bé. Unes cançons populars conegudes en allà que es diuen daines, que són petites peces líriques, no? Que a vegades, doncs, quan es canten, també, doncs, ballen, Imagina't com ha de ser una reunió familiar, David, allà. Doncs deu ser divertit. Tothom cantant i ballant. I ballant, sí. I suposo que, a més, les ganes de cantar i de ballar també deuen ser proporcionals a la quantitat de certs líquids que deuen anar ingerint mentre ho fan, no? M'imagino que això és universal, també, en tot cas. I molt del nord, per fer passar el fred. Tot i que no el fa passant. Exacte. I tot això, doncs, ha estat també un pretext que ha ajudat molt a conservar la tradició i la llengua letona, no?, a través d'aquestes cançons, que tot sigui dit que aquestes daines, aquestes cançons que en diuen daines, que parlen de qüestions quotidianes, però fins i tot de temes més profuns i filosòfics, doncs han estat reconegudes com a patrimoni cultural immaterial de la humanitat per la UNESCO. Així que veig que avui te'n vas ballant, David. Ens anem ballant. I a més per internet hi ha un diccionari letó-català. Doncs mira, perquè tinc més curiositat. I tant. David Valls, fins una altra. Fins una altra. Adéu.